se'ns deu un cert respecte, no aquest menysteniment, a l'hora de prendre aquestes decisions. Quan vostè estava enmig d'una pandèmia, va tenir el suport de tots els aquí presents, no es va quedar sol en cap moment, i si va haver de prendre decisions i les havia de consultar, ho va fer. Va compartir informació delicada i sensible amb tots nosaltres, i nosaltres no la vam decebre. Sembla ser que vostè no confia en nosaltres. Malgrat totes les discrepàncies polítiques que hi hagin, em sembla que a nivell personal tothom sempre ha estat a l'altura de les circumstàncies, i en aquest cas també hi haguéssim set. Per tant, ens ha sorprès molt una trucada mitja hora abans d'una assemblea de sòcies per informar-nos d'una decisió ja presa. Quan un secret el parles de més de dues persones, la cosa ja no passa a ser secret i podria dificultar això les negociacions, que van ser difícils, dures, i fins a l'últim moment no quedava clar que potser ho podia adquirir l'Ajuntament de Vic. Llavors, d'una manera, doncs, aquí totalment jo com a alcaldessa, vaig creure, doncs, que era millor això portar-ho amb un petit reduït de persones, en aquest cas seria en Titi i jo, i vam creure que fins al final que no tinguéssim, no ho podríem compartir i no podíem obrir-ho.